En aquesta aula hi ha 20 projectes de negoci que en el futur podrien acabar convertint-se en una empresa. Quedeu-vos amb les seves cares, perquè del cap d'aquests joves emprenedors han sortit grans idees. Formen part de JUS, un programa de la Fundació Banesto repartit per 33 centres de tot l'estat espanyol i que a Sant Feliu de Llobregat es materialitza a través de Sant Feliu Online. JUS fomenta l'emprenedoria entre joves de 18 a 30 anys. Els seus projectes han de ser de base tecnològica i durant 6 mesos s'ofereix als joves formació específica per poder transformar la seva idea en una realitat gràcies a l'assessorament dels seus tutors i d'experts locals i nacionals. Ells tenen una part de treball individual, cada setmana han de venir unes hores de treball individual en el desenvolupament de la seva idea de negoci, però a part d'aquestes hores de treball individual, el que es busca és el treball en equip, que es creïn sinergies entre ells. Ells venen de projectes de mons bastant diferents, tenim des de psicòlegs a enginyers de telecomunicacions, tenim gent que està estudiant informàtica, amb la qual venen de camps o del màrqueting, camps molt diferents i que entre ells poden realment crear sinergies. Llavors, perquè aquestes sinergies s'han de fer activitats perquè es coneguin i es creen vincles. Aquestes 20 idees que cada dia es treballen al centre de Sant Feliu van ser seleccionades d'un total de 42 candidatures. Al voltant de la meitat dels participants són del municipi i per gènere hi ha un 50% de nois i de noies. Ara el seu repte és d'una forma concretar, perfilar i donar voltes al seu concepte per garantir el seu èxit. S'estan donant molts continguts de cara a com formar una empresa, tota una sèrie de detalls que no estem acostumats, molts de nosaltres. Per exemple, jo vinc de la branca artística i n'hi ha coses que no he tocat de pla d'empresa mai. Puc imaginar-me algunes dades, però altres no. Llavors, tota aquesta formació és essencial de cara a tenir un producte propi que treure al mercat. Jo tenia ganes de muntar la meva empresa i sense el Youth segurament que hagués tingut menys punts en compte i menys assessorament. Llavors, potser no hagués tirat endavant amb aquestes ganes i aquesta energia que ho fa ara. I és que al final tots s'acaben adonant que tant o més important que la idea és posar-la en marxa. Doncs el difícil és posar-la en marxa i fer totes les accions perquè funcioni. Quan vas fent les accions veus els errors i en conseqüència l'aprenentatge i pots fer noves accions per tirar-ho endavant. Crec que acaba de definir la idea, perquè posar-la en pràctica sempre vas fent test, no? Vas provant una... Tinc aquesta cosa, la trec a veure com funciona. No funciona? Vale, canvio alguna cosa. Nosaltres som... O pel meu estil de feina és més d'anar provant que no... directament tenir concretada tota la idea abans de fer-ho. Sant Feliu Online va iniciar el 2003 el seu projecte basat en l'alfabetització digital bàsica dels seus veïns. 10 anys després, els temps han canviat i també la seva estratègia. Consideren que JUS els dona un valor afegit i els permet arribar a un segon nivell de dinamització del territori. I ara ja estem en una fase de continuació, consolidació de l'anterior, en què treballem, per una banda, el tema d'emprenedoria de base tecnològica, com pot ser el projecte JUS, no? un bon exemple, i també la innovació social, és a dir, aquelles iniciatives que parteixen del teixit social i que... l'apropiació o potenciació de les mateixes va de la mà de la digitalització, d'internet, de les xarxes socials, de la geolocalització, de tot el que són les noves tecnologies. No? De fet, JUS és només una part d'aquest canvi. La nova etapa de Sant Feliu Online aposta per projectes col·laboratius que impliquen intercanvis d'informació i pels que són necessaris espais de trobada. Així doncs, Sant Feliu Online posa a disposició dels seus ciutadans espais de coworking per fomentar la cooperació i sinergia entre emprenedors. Des de l'administració local insisteixen que JUS no és una prova pilot, sinó una estratègia contínua que ha de permetre diversificar
un model econòmic que a la comarca del Baix Llobregat s'havia centrat fins ara sobretot en la indústria. Cal apostar i diversificar, no? I és veritat que quan una societat està més diversificada té menys risc tenir dificultats des del punt de vista de les crisis econòmiques que són cícliques i que van venint. Volem que aquest projecte ajut sigui això, no? Una mica el vaixell insígnia de tirar endavant doncs, aquest canvi, aquest anar cap a indústries, perquè en el fons és una indústria també, indústries netes, no? I que amb alt valor d'afegit tecnològic sobretot puguin tenir important dosis doncs, de productivitat. El JUS pot ser, sens dubte, una bona oportunitat. A Sant Feliu és el primer any que es convoca el concurs, però altres ciutats ja van per la tercera edició. Es calcula que el 60% dels projectes que passen per JUS s'acaben convertint en empresa. I si això no fos una motivació suficient, hi ha un al·licient més. El millor projecte i el jove amb més talent de cada centre guanyen un viatge d'una setmana a Silicon Valley, als Estats Units. A més, els tres millors projectes de tots els centres JUS reparteixen una dotació econòmica de 60.000 euros.